Hola, com estàs? Benvingut a una nova meditació del quadern de meditacions. Aquesta meditació està pensada per fixar els nostres objectius, aconseguir-los i, el més important de tot, creure en ells i en nosaltres mateixos. Com ja saps, jo sóc Vilma Montoliu, naturopata, historiadora de l'art i mitjançant aquest projecte pretenc fer-te arribar el creixement personal, l'autoconeixement i la meditació de forma molt senzilla i en català a casa teva. Així que, com ja saps, també pots donar suport al projecte a Patreon i tens tota la informació dels cursos de meditació, respiració conscient i tot el que ofereixo al meu web, que sempre te'l deixaré aquí baix. I ara et deixo amb la meditació. Adeu! Aquesta meditació està pensada per fixar i creure en els teus objectius. M'agradaria que et posessis en una postura còmoda. No creuis cames ni braços i comença a seguir la meva veu. Primer de tot, iniciarem una respiració de forma conscient. Ves inhalant i exhalant al teu ritme, sempre pel nas, mica en mica, sense posar-te presses ni jutjar la teva respiració. Ara anem a equilibrar el teu sistema nerviós practicant la respiració equilibrant 4-4. Inhalarem en 4 temps i exhalarem en 4 temps. A ser possible, respira només pel nas. Comencem. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Molt bé, ara deixa anar la respiració i segueix respirant suaument pel nas. Voldria que seguissis fent aquestes respiracions imaginant que inhales una bonica llum daurada i que a l'exhalar et dius mentalment: estic tranquil·la. Et deixo uns segons perquè puguis fer unes quantes respiracions amb aquesta consciència. Ara t'imagines en un bonic paratge, just davant d'un sol arbre. L'arbre pot tenir la forma i la talla que tu vulguis.
Aquest arbre és un arbre màgic que acull totes les teves preocupacions. Et deixo uns segons per a que vagis penjant totes les coses que t'amoïnen. Ho accepta tot a les seves branques. Pots estar-te el temps que necessitis. Quan has penjat totes les teves preocupacions, observes unes boniques portes que et duran a un meravellós jardí. Quan estàs buit de preocupacions, aquestes portes s'obren i comences a caminar per un paratge espectacular. És un parc natural molt bonic i poden haver tot tipus de plantes i flors, també d'animals. Comences a passejar tranquil·lament pel jardí. A mesura que passeges, vas notant com tot el teu cos comença a relaxar-se. Començarem pel teu cap. Notaràs com les teves parpelles pesen damunt dels ulls, com es relaxen les celles, el nas, els llavis, la mandíbula. Ara les espatlles, i notes com pesen i es relaxen cada vegada més. Es desfan tots els nusos que tens a l'esquena. La sensació de relax baixarà pels braços, els colzes, els canells i les mans. Els ditets pesen i pesen. Ara relaxaràs el pit i la panxa. Amb la panxa, la teva respiració va cada vegada més lenta. Seguirem baixant pels malucs que s'obriran suaument. Ara les cuixes, els genolls, els turmells, els peus i els dits dels peus. Segueixes passejant sentint-te més lleugera i feliç que mai. Ara de sobte, enmig del paratge, veus un tros de terra sense res plantat. Pots veure com ha estat remoguda i està per posar-li alguna cosa i fer-la créixer. Voldria que pensessis en aquella idea que fa temps que et ronda pel cap, aquell objectiu o somni que vols aconseguir. Primer de tot el visualitzes entre les teves mans. Pot tenir forma de llavor, de paraula, de bola màgica. Pot tenir la forma que tu vulguis. A més, li dones les gràcies per haver aparegut a la teva vida. Et deixo uns segons per a que puguis visualitzar-la. Un cop ho tens entre les mans, t'acostes a aquest tros de terra i el plantes. I comença a créixer alguna cosa de la teva idea. Podria ser un arbre, una flor, el que sigui. Comences a observar la teva capacitat per fer créixer les idees quan les plantes i els hi dones amor i temps. Observa el creixement d'aquesta idea. Tens la capacitat de materialitzar les teves idees, de fer-les créixer i d'aconseguir allò que et proposis, creient en tu i treballant amb molt d'amor. Mica en mica vas passejant pel paratge per anar cap a la porta. La travesses i aquesta es tanca darrere teu. Pots tornar a observar l'arbre de les preocupacions.
Està igual o està diferent? Pots observar totes les coses que t'amoïnen penjades a l'arbre i ara les veus de forma diferent. Les observes de diferent manera. Voldria que fessis una inhalació agafant l'aire pel nas i fessis una exhalació deixant l'aire pel nas mica en mica. Ara, a poc, pots anar recordant com era l'habitació en la qual estaves i la roba que portaves posada. I quan vulguis, podràs obrir els ulls. Sempre és un honor que escollis la meva veu per meditar. Ara i sempre, moltes gràcies.